Però t'ho ha dit així directament. Soc asexual. No, ella no ha fet servir la paraula asexual. Però ho he estat buscant per internet i és el que em sembla que podria ser. I què hi diu a internet? Doncs diu que ser sexual no implica necessàriament no tenir líbido o no poder sentir excitació o desig, sinó que és més com una orientació sexual. Tio, Manel, a aquesta noia el que li passa és que li falta pràctica, que ho ha de provar més i ja està. No, aquest no. Aquest deixa'l, que s'ha de tallar més, si no quepa l'estufa. Deixa'l. És que primer em va dir que la vegada que més li havia agradat havia sigut amb mi. Tio, doncs molt bé, no? Ja, però és que després em va dir que no li agradava fer-ho ni a mi ni a ningú. A mi quan era petit no m'agradaven els bolets, i ara sí. Tu creus que això va així? Que... No sé, ni idea, però crec que aquesta noia encara no es coneix del tot. Com jo quan deia que no m'agradaven els bolets. Seria una putada que la primera vegada que m'enamoro fos una tia que no li agrada fer-ho. Va, no et posis... Seria una puta catàstrofe. No et posis tremendista, tio, si us acabeu de conèixer. Mira, tu pensa una cosa. Pensa que si ara jo, per exemple, agafo un pit i me'l poso aquí i el tiro així cap amunt i em va directament a la boca, no vol dir que la següent vegada que ho faci em vagi també directament a la boca, oi que no? Un piti. Sí, un cigarro, amb pomada de tabac ho feia cada guai davant de les ties. És igual, tio, Manel, el que vull dir és el que diuen els iaios, allò de la flor, saps? Sí, cony, allò de... La flor al cul. No, la flor al cul no, lo d'una flor no fa estiu. O com collons o sigui, saps el que vull dir o no? No, tio, és que t'expliques fatal, no sé. Vale, Manel, el que vull dir és que l'Ari aquesta, doncs ho deu haver fet molt poques vegades, tio, i que mai ha sigut satisfactori, que quan et diu que no li agrada, doncs el que passa és que li falta experiència, tio, però un secret, les primeres vegades normalment van malament a tothom. Ja està. A mi em va encantar. Però perquè a tu t'hauria agradar el fet en si, allà com un conill, però segur que va sonar una puta merda, o no? Què? No sé, potser sí. Vale, les meves primeres vegades sempre, tio, sempre han anat com el puto cul. Però perquè és igual, perquè fins que no coneixes una tia més o menys bé, no ho saps el que li agrada, i com l'has de tocar, i el ritme, i la força, i aquestes coses, tio. És el temps és el més important, el temps. Llavors què? No fem res fins quan? Jo què sé, tio, jo com vols que ho sàpiga? No sé, però no l'insisteixis, tio. Ningú s'ha de sentir pressionat per follar. No, si jo... I ni que sigui de bon rotllo. Que jo també he tingut la teva edat i sé que et pots posar molt pesat quan vas calent. No sé? Que no ho faig. Ei, i que una parella no només viu de follar, o no podeu fer moltes altres coses que no tinguin res a veure amb això. No, sí, clar que podem fer altres coses. Doncs ja està, tio, paciència. Si esteu enamorats, doncs ja us vindran les ganes soles i tot es posarà a lloc de manera natural. Ara et queda aguantar el mal d'ous, una temporada llarga, i ja està, tio. Va, ajuda'm amb això. Va. Sou un xuscar, tio. Ja ho faràs, tio. Olé! Ara agafa el patró del ritme. Canvi de plat? T'ha passat. Però també pots canviar de cop si els beats i els tempos dels dos plats són semblants. Escolta bé. Ara. Encara no. Vale, espera, no em diguis res. A veure si... No! Soc un negat. Ara, rítmic. Ja ho aniràs pillant. Oh, mira, escolta, si poses el mut dels auriculars i canvies quan et roti, potser et surt millor. Oh, això t'ho puja amb la moral. Molt parida, molt parida. Escolta, que potser hauríem de parlar una mica més. Tranqui. Jo ara estic molt bé. Tu no? Sí. Doncs ja està. Tot està bé. Guai. Però que entenc perfectament si vols que parlem més o que t'expliqui com em sento jo quan... Jo ara mateix no ho necessito. Perquè estic molt bé aquí amb tu, fent el que fem. Segur? Clar. Per què et penses que t'ho dic, si no, eh? No sé. És que només vull que estiguem bé. És que m'ho passo molt bé amb tu. Ja està. Això és l'important. Ja està. Res d'explicacions. Res d'explicacions. Dels beats, tampoc. Val. Oh, quin pata, tia, no? Quin pata, tio.
Mirem una pel·li? Ei, veus menjar alguna cosa? Manel? Manel? Què vols? Pots treure els cascos per parlar? Depèn. Ja heu acabat o hi tornareu? Se n'ha anat fa estona. Què passa? Això... De bo? Sí. No cal que tothom sàpiga que estàs de festa, De fet, molesta bastant. Tu què? Ni fas ni deixes fer. No, si a mi m'importa una merda el que facin els altres. Només que no vull sentir. Escolta, t'has parat a pensar que això que li passa a l'Ari podria ser... Mira, jo no t'ho hauria explicat, no sé per què ho vaig fer. Som amics, no? Sí, però això és una cosa personal de l'Ari que ho sap massa gent i a més que no vull que t'enriguis d'ella. No ho anava a fer. I no vull ni que em donis consells, que no he tingut prou per avui. Tampoc és un consell, és una reflexió. Què? I si això que no li agradi el sexe és perquè ha tingut alguna experiència traumàtica? Una cosa molt forta que l'ha marcat? Com una violació o va patir abusos quan era petita? Jo també ho havia pensat, Però... no sé. M'ho hauria pogut dir, no? No són coses fàcils d'explicar. Vull dir que no t'ho reconeixerà la primera canvi, oi? Ja. Però és que tampoc sé com preguntar-li, saps? No... En algun moment haureu de parlar. Potser, si tu li preguntes i ella t'ho explica, podria ser un primer pas per ajudar-la a superar-ho. Vols dir? Com a mínim, compartir un secret uneix les persones. Oi?